Boa. Boa tarde, Lucão. Enguany, la nostra escola, per tal de poder recordar l'hem traslladat avui. I hem organitzat un acte en el qual hi participarem tota l'escola, des de primera primària fins a quart, en el qual, encara que sembli una mica difícil, us demanaria la col·laboració de tots els que esteu aquí presents, guardant un mínim de silenci, el qual farà més agradable i possible tota la nostra resposta. Aquest any, l'acte s'està centrant en triar la figura d'un català universal, més concretament d'un penedesenc il·lustre, d'un poble molt a prop de Vilafranca, a uns 20 quilòmetres més o menys, al Vendrell, la capital